Sant Jaume de Llierca és un dels municipis que ha optat perquè el Consell Comarcal assumeixi la gestió del seu casal d'estiu. Per segon any consecutiu, l'Ajuntament ha decidit que el Consell es faci càrrec de l'organització i la coordinació dels casals. És el segon any que s'ha recuperat casal d'estiu a Sant Jaume. Anys anteriors n'hi havia hagut, després va estar un temps sense haver-ne, i l'any passat es va instaurar. Aquest any estem molt contents de l'acceptació que ha tingut, perquè han augmentat les inscripcions respecte a l'any passat. De fet, ha estat l'únic municipi de la comarca en què han augmentat les inscripcions. I creiem que això és degut a que l'any passat va donar molt bon resultat i que els pares estan contents i els nens també en van estar molt contents. Una vintena de nens i nenes participen del casal d'estiu de Sant Jaume de Llierca. A més de Sant Jaume, el Consell Comarcal gestiona tres municipis més que han optat per continuar amb el model iniciat l'any passat. Nosaltres per segon any consecutiu és que organitzem el dels casals d'estiu pel pobles de la comarca. Doncs jo crec que és una tasca molt bona que els pobles se'ns estan atenint per fer-los les coses fàcils, no? A l'hora de la contractació i a l'hora de ser un global de coses que així es fa un seguiment des del Consell Comarcal. El projecte el que ha permès ha estat poder fusionar tot el sistema i centralitzar tot el sistema d'inscripcions online. A partir de la web de garrotxajove.cat es podien fer totes les inscripcions i quedava tot centralitzat. Igualment ens permetia igualar els preus una mica de casals, ja que hi havia diferències entre els diferents casals. I val a dir també que tot i haver mancomunat el servei, sí que s'han mantingut les característiques de cada casal de cada municipi. Santa Pau també és un altre dels municipis que ha sol·licitat al Consell Comarcal que gestioni el seu casal d'estiu. Ja ho veieu, Santa Pau és un dels municipis garrotxins que participa per segon any consecutiu als casals que coordina el Consell Comarcal de la Garrotxa, que en total aquest any tenen 125 participants. Agrair al Consell públicament perquè, si no, amb l'Estat, amb la prohibició de la contractació de personal, tindríem un problema greu, ja que no és un servei bàsic, per tant, entenem que no podríem contractar aquest personal per fer el casal d'estiu. També el fet que sigui una empresa dedicada al lleure fa que la professionalització i el servei entenem que sigui millor. Ens oblidem de contractacions, ens oblidem de mal de caps de buscar personal, ens oblidem de fer la gestió, d'inscriure la gent, d'assegurances, va tot centrat en l'empresa que fa la gestió i nosaltres segurament ens és molt còmode només esperar i desitjar i intentar que el casal funcioni bé i que la gent tingui ganes de repetir de cara l'any vinent. El Consell Comarcal també gestiona els casals de Sant Feliu de Pallerols i Castellfollit de la Roca. Juntament amb Sant Jaume de Llierca i Santa Pau tenen un total de 125 participants.